Estiva Group és una empresa d'origen i tradició familiar. Gestionem 13 establiments a Catalunya, Andalusia i Andorra i comptem amb un experimentat equip de més de 1.800 persones. Estival Park va ser el primer establiment hoteler del grup. Consta de multitud de serveis perquè les famílies puguin gaudir de la seva estada. Destaquem el centre esportiu i la zona d'aigües que està a disposició de la ciutadania i a pocs metres del complex trobem dos camps de golf, un parc aquàtic, la platja i el passeig marítim. Oferim serveis d'allotjament, restauració, esport i benestar. Els nostres establiments estan pensats per a les persones, per això el nostre compromís és oferir qualitat, hospitalitat i respecte al medi ambient. El nostre objectiu és consolidar el creixement dels darrers anys i alhora incorporar establiments que estiguin alineats amb els nostres paràmetres de qualitat i amb els nostres valors estratègics.